partir dels anys 70 i sobretot els 80 s'estableixen ja el que podríem dir, si no escoles etnobotàniques, si grups més o menys ben delimitats de treball al territori valencià. I jo parlaria bàsicament de 3 grups que més o menys han arribat a estar fent treballs. Un d'ells, en la Facultat de Farmàcia de la Universitat de València, és un grup que ha dirigit el professor Baptiste Peris, que s'ha dedicat fonamentalment al que diguem l'etnobotànica farmacèutica, és a dir, dins de les utilitats de les plantes és possiblement preguntar per l'ús medicinal de les plantes. És l'ús, si voleu, més primari, el primari seria l'alimentació, perquè a la fi està fa no res en què la gent ha pogut accedir a menjar carn, això en el segle XIX pràcticament ni s'imaginava, la gent podia menjar carn un dia al mes, però la seva dieta era bàsicament plantes. Però, d'alguna manera, és una línia de treball que ha tingut també la sort de poder divulgar prou els seus coneixements, però una divulgació eminentment tècnica, és a dir, un llenguatge molt asèptic, a voltes molt científic, i en treballs com la tesi doctoral de Nicolet, per exemple, o ara se va llegir fa poc la tesi de Gual Segarra, que el seu treball previ de tesina, la botànica farmacèutica de Gàtova, va estar publicat fa pocs anys per la Universitat de València. És una sort perquè no és tan senzill el trobar, diguem-ne, aquest ambient favorable per a publicar llibres en aquesta matèria, cal certa sensibilitat, en aquest cas de la Diputació de Castelló, que té una línia molt bona de treball en divulgació del coneixement naturalístic de la província. Un segon grup molt més tardà, perquè que parlava del professor Baptiste Peris, pràcticament al començament dels anys 80 estaven ja fent el que era la recerca de camp d'informació. Un segon grup, diguem-ne, en un enfocament prou diferent, seria el que ha estat comandant a la Universitat d'Alacant, el professor Segundo Ríos, i que s'han fixat en una altra parcel·la, diguem-ne, del coneixement. Són els usos que diríem minoritaris de les plantes, però que són molt importants des d'un punt de vista local en determinades comarques o llocs. I des d'aquest punt de vista tenen una línia de treball que fa molts anys molt interessant en el coneixement de les herbes, sobretot dels licors o de begudes artificioses en herbes, com pot ser l'herbero, el begut de la zona d'Alcoi, és pràcticament el mateix que el gitam, el nom de Castelló, o, per exemple, la tesi d'Antoni Barber, que l'he llegit fa ja 10 anys, sobre la cultura de l'espart a tot el territori valencià. Juntant res treball fets també per tot l'arrel, per exemple, la cultura de la llata, és a dir, el premsat de la fulla de macalló, de la fulla de palma, per poder fer l'artesania. De llavors, un punt de vista molt diferent de, com diem, el de la botànica farmacèutica, que s'acosta més a el que diríem seria el 80% un poc de l'ús de les plantes de diari. I després hi ha un tercer grup, una amalgama molt particular, amb una relació, diguem-ne, anímica distinta respecte del territori, comandada, òbviament, per Joan Pellicer, en el seu cas, també paral·lelament des de l'acadèmia, amb una visió diferent, molt més centrada en intentar establir una relació d'alguna manera, o en rescatar aquesta relació entre la cultura, el llenguatge, la significació última que tenen moltes vegades les plantes, els rites, en fi, la relació social i antropològica de les plantes en casa. Començant no simplement per lo que és aquesta utilització farmacèutica, encara que sigui la que més lliga a la gent i la que és més fàcil de recordar, sinó una visió completa de la utilització de les plantes. Altres molts tipus d'utilitats, la fusta, la utilització festiva, la utilització de les plantes tintòries, de les plantes per a curtir el cuir, etc. I recollint tota aquesta saviesa d'una manera sistemàtica, perquè al cap i a la fi no s'ha de prendre simplement de memòria. La botànica ha d'anar al camp de la llibreteta, ha d'anar al camp moltes vegades de la
metadadora, com feia també Joan, per intentar després poder extraure tota la informació i moltes vegades, com bé deia Daniel, tornar altra vegada al mateix informador a contrastar els temes que s'havien quedat sols, moltes vegades també a comentar-los com en altre poble just al costat té una altra utilització d'herba i així d'alguna manera se va lligant tot i se coneixia. Este grup, tot i que els caps visibles era Joan i era pressuposat a l'increment, i d'alguna manera, encara que no sigui un grup acadèmic típic de fer escola per medicina, han anat apareguent altres deixebles més moderns, inspirant-se en bona part de la seva obra, en treballs com les nostres plantes, el costumari botànic, i fent una botànica que jo diria molt més popular, no tan acadèmica, si volem no tan científica, però molt més apegada a la realitat de la gent, perquè poden difondre d'una manera molt més divulgativa a la vegada del seu coneixement. Podríem parlar, per exemple, de Tono Belga, que està a Alcoi, de Josep Oltra, company meu a la Conselleria de Medi Ambient, fent treballs tan bonics com aquest llibret de herbes a Quatretonda, que ha rescatat totes les herbes que menjaven en aquella zona, juntar un altre equip com Toni Conca, per exemple, que ha rescatat també el coneixement més que no botànic, com ara per ara es diferencien diferents regnes de la natura, abans no tenen plantes i animals, i ara són plantes, animals, fongs, bacteries, o sigui, etnomicòlegs, si voleu, perquè és molt més aficionat als fongs. I tot això en dona un panorama relativament complet. Hi ha molts buits del territori per batre, és evident, hi ha molt de territori, per exemple, les comarques del centre de València, no és centrals, com diguem, des del sud de la província de Alacant, on encara no s'ha fet cap treball, aleshores hi ha molt que rescatar del que és la València castellano-parlant, de l'interior, de la banda, sobretot de la plana de Tiel, no de l'Altúria o, en fi, els Serrans, Can de Túria, perquè la tesi d'Eduard Segarra va tot un poc, encara que sigui només per la part de la botànica farmacèutica. I això ha sigut donat lloc al final a un conjunt, a un cor de coneixement que és fonamental per a no simplement el rescat del coneixement, sinó bàsicament per a la mateixa conservació de la natura. Com parlava feia una estona al Jorge Cruz, hi ha un dit tradicional en els temes de conservació que és que no se pot conservar el que no se coneix. I és molt difícil conèixer només per nom científic. Jo crec que si algú li ensenyes per primera vegada un suplement i li dius això és l'onífera implexa, probablement el dia següent o el mateix dia ja s'ha oblidat. Ara, si li dius això, se diu suplement, i agafes la floreta, tires i xuples el nèctar que té ahí acumulat, això, que s'apamel, òbviament, se li va quedar per a tota la vida en el cap. Això no... És molt més fàcil lligar el coneixement pràctic i el coneixement acumulat de les virtuts de les plantes, de manera que encara fins i tot una planta pugui tindre molts noms diferents al llarg del territori, o fins i tot que una mateixa, diferents plantes reben un mateix nom, la gent s'ha diferenciat en les altres, i ho han sabut durant generacions, i nosaltres hem perdut malauradament tota aquesta tradició, i gràcies a molt poca gent, però que fa molt de treball, un treball, diria jo, impagable, no és un treball que després pugui publicar-se en revistes d'alt impacte científic internacional, en absolut, és un treball que a la fi el premi és la divulgació a baixa escala, a escala local, i que gràcies a ells, jo crec que als últims anys, dintre del que és sobretot la població urbana que acumula la gran majoria de la població valenciana, ha aconseguit elevar més que notablement el coneixement i, per tant, l'interès